Podeu passar. Següent. Hola, macos, com esteu? Us he portat una mica de tequila. Teniu ganes de fer un brindis amb mi? Aixeca les mans! Un moviment estrany i et volaré al cap. Oi, sisplau, feu el favor de baixar les armes. Aixeca les mans o li fotrem un tir. No! Sisplau, no em dispareu, soc massa jove per morir. Oh, merda. Aquests elements són massa llestos. Estan preparats per tot, se les saben totes. T'has begut l'enteniment? Esclar que no ens ho creurem. Fas-me el fàstic. On vas a parar? On s'ha vist una mossa que foti uns braços tan grossos i tan musculosos? T'has arreglat prou bé o no t'has mirat prou al mirall abans de venir, marrica? Què m'has dit? Poder del Hammond! Quin desengany. Em pensava que seria més complicat. Si em pogués cordar això, seria molt millor. Vestit així podria passar desapercebut.